Ai signora, quando durarà lo de... Un creato? No, es la obra de la casa. Ah, Ella va dir que durava 20 minuts o no sé què va dir, però jo he posat 50 i és detallat, que no l'he acabat. encara no havia acabat? No, ara pot tornar-hi 20. Ja. No anem per ahí, ensenyar la tenda, no sé què... Si té algun interès? Ja, però és... Perdó. Jo. Diu que estan salvats. Cristo reina, Cristo libera, tu reina, no tiene fin.